En aquell temps, Jesús digué: Us enaltaixo, Pare, Senyor del cel i de la terra, perquè heu revelat als senzills tot això que heu amagat als savis i als entesos. Sí, Pare, així us ha plagut a vos. El Pare ho ha posat tot a les meves mans. Fora del Pare, ningú no coneix veritablement el Fill. Igualment, ningú no coneix veritablement el Pare, fora del Fill i d'aquells a qui el Fill el vol revelar. Veniu a mi, tots els qui esteu cansats i afeixugats, jo us faré reposar. Accepteu el meu jou, feu-vos deixebles meus, que jo sóc benèvol i humil de cor, i trobareu el repòs que tant desitjaveu, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. Us enaltaixo, Pare, Senyor del cel i de la terra. Ressona amb la pregària dels salms. Us donaré gràcies amb tot el cor, Senyor. També amb la confessió d'Abraham al Déu Altíssim, Creador del cel i de la terra. Jesús ensenya que tota revelació comença amb la lloança. Has amagat aquestes coses als savis i entesos i les has revelades als senzills. Ressona amb la saviesa de Déu. El Senyor guia els humils pel bon camí. També amb la paraula d'Isaïes, faré desaparèixer la saviesa dels savis, text que Sant Pau reprendrà. Déu no mira tant la intel·ligència com l'obertura del cor. Ningú coneix el Fill sinó el Pare, ni ningú coneix el Pare sinó el Fill. Ressona amb la revelació del pròleg de Joan. Ningú no ha vist mai Déu, el Fill únic és qui l'ha revelat. També amb Moisès, que parlava amb Déu cara a cara. Jesús és la revelació perfecta del Pare. I aquell a qui el Fill el vulgui revelar. Ressona amb la confessió de Pere, això no t'ho ha revelat ni la carn ni la sang, sinó el meu Pare del cel. La fe és sempre un do de Déu abans que una conquesta humana. Veniu a mi, tots els qui esteu cansats i afeixugats. Ressona amb la invitació de la saviesa. Apropeu-vos a mi, els qui no heu estat instruïts, trobareu descans. També amb la promesa de Déu, jo mateix t'acompanyaré i et donaré repòs. Jesús es presenta com la saviesa definitiva que acull tots els qui busquen consol. Jo us faré reposar. Ressona amb la invitació del profeta, pregunteu pels camins antics. I hi trobareu repòs. El veritable descans no és fugir de la vida, sinó caminar amb Déu. Preneu el meu jou sobre vostre i feu-vos deixebles meus. Ressona amb la invitació de la saviesa, poseu el coll sota el seu jou. El jou de Jesús no és una càrrega opressora, sinó una escola de vida. Que sóc benèvol i humil de cor. Ressona amb el rei messiànic anunciat pel profeta. Mira el teu rei, humil, muntat en un ase. Jesús no domina ni imposa, serveix i estima. Trobareu el repòs per a les vostres ànimes. Ressona amb la promesa del Salm. Només en Déu reposa la meva ànima i amb la invitació de Jeremies a trobar el veritable descans. El cor humà només descansa plenament en Déu. Perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. Ressona amb la llei de Déu que dona vida. Els preceptes del Senyor són justos i omplen el cor d'alegria. El seguiment de Crist no elimina les dificultats, però les transforma perquè són viscudes en comunió amb ell. Aquest text em recorda que Jesús no convida primer a treballar més, sinó a acostar-nos a ell. El repòs que ofereix no és evasió, sinó una nova manera de viure, sostinguts pel seu amor. En un món accelerat, ple d'exigències i d'inquietuds, Jesús continua pronunciant una de les invitacions més tendres de tot l'Evangeli: veniu a mi. No promet una vida sense dificultats, sinó una vida compartida amb ell. Quan caminem al seu costat, fins i tot la creu esdevé més lleugera, perquè és ell qui la porta amb nosaltres.